lost today here, our PQ talks, to do an act of freedom of expression, of freedom of thought. You allow me to speak with my language, Catalan, humiliated by judges and politicians. My partner, Ona, will translate my words. Thank you. L'espai públic és l'espai on, a través de l'acció individual o col·lectiva, es defineix i es transformen els seus usos, igual que passa a l'escena. Public space is the space the uses of which are defined and transformed through individual or collective actions, as is the case with this stage. Les arts escèniques, la cultura, sempre han fet por als dictadors, al poder despòtic, als dogmes de fe polítics o religiosos, al pensament lliure, la transgressió, la funció reveladora i pertorbadora de l'art són eines de llibertat dels pobles. Performing arts, culture, have always feared dictators, despotic powers, dogmas of faith, either political or religious, free thinking, transgression, the rebelling and disturbing function of art, for these are tools of freedom for the people and their countries. L'art aborda molt sovint el que s'amaga, qüestiona discursos hegemònics, es planteja preguntes inquietants i sovint proposa respostes poc confortables. Very often, art deals with that which is hidden, putting into questioning hegemonic discourses, raising and settling questions for which it often suggests uncomfortable answers. I aleshores apareix la censura, la repressió, en presó i exili per a alguns artistes, una pràctica que agafa un relleu important i preocupant aquests últims temps. S'han produït una sèrie d'episodis que ens mostren un clar retrocés en l'exercici lliure de la creació i del pensament. And then, censorship, repression make an appearance, leading to prison and exile for some artists, a practice that has taken on an important and worrying significance in recent times. There have been a series of events that show a clear step backwards in the free exercise of thinking and creation. Tenim molt clar que la censura és un acte de violència. La censura és un acte de violència contra la vostra opinió, contra la nostra opinió, contra la vostra imatge, contra la nostra feina d'artistes. Un acte de violència que només engendra violència. We are all aware that censorship is an act of violence. Censorship is an act of violence against your opinion, against our opinion, against your image, against our work as artists. It is an act of violence that engenders violence. Com a artistes, no podem tolerar que les institucions que ostenten el poder decideixin per nosaltres. Cap demòcrata, si realment ho és, pot posar en dubte la llibertat de pensament com a eix fonamental. Perquè, com ens diu Hannah Arendt, el pensament és l'únic antídot contra la massificació i el conformisme, que són les formes modernes de la barbària. As artists, we cannot tolerate the fact that institutions which hold the power decide for us. No true democrat can question freedom of thought as a key element, since, as we are reminded by Hannah Arendt, critical thinking is the only antidote against massification and conformism, which are the modern forms of barbarity.
hi ha homes i dones que lluiten tota la vida. Aquests són els imprescindibles! Moltes gràcies! Moltes gràcies! The 1st October of 2017 was a turning point in Catalan as well as in European landscape. Beyond Catalonia, at stake was European democracy itself. Not only was the referendum of self-determination the largest act of civil disobedience in Europe, it was also a breathtaking event as a peaceful defense of democratic rights by common people through the power of art. All the public spaces that had to be used as polling stations, as you have seen Instituto Teatre right now, were ordered to be closed for the weekend of the referendum. At this point, anonymous citizens spontaneously organized all sorts of performance and cultural activities in schools and libraries so as to keep them open for the referendum. Public spaces were filled with music, poetry, puppets, dances, theatre, cooking, lectures, and all sorts of events. Art and collective imagination successfully built a cultural barricade defending democratic rights and freedom of expression. This artistic struggle for fundamental human rights continued until today. We want to share with you an incomplete chronology of artistic actions that have taken place since then. Interwoven with this chronology, we introduce opinions from different artists and thinkers from different fields. October 2017. In the online newspaper VilaWeb, poets and visual artists publish works created as a result of the 1st of October. The publisher Bebox releases the poems in homonymous publication. Parella besant-se l'1 d'octubre. Aquella parella besant-se davant l'escamot negre dels guàrdies armats mentre florien crits i s'enlairaven consignes i el gos de la mort s'arrossegava entre els peus dels manifestants, aucava malalt, s'abocava a la baranda imaginària. No morirem, no morirem, perquè no hi ha res més dolç que els teus llavis es va escoltar i el país s'estengué des de la neu fins a la mar i l'aigua clara, ratllaven versos al cel, versos incandescents, versos estrelles, quan les bèsties negres acudiren al doll amb el verí de la mandràgora.
però els nostres cors resplendien. February 2018. The Supreme Court sentences the musician Valtònyc to 3.5 years in prison for slander against the Spanish crown. February 2018. Santiago Sierra exhibits the work Political Prisoners in Contemporary Spain at the Arco Art Fair in Madrid. The work was censored before the opening and the exhibition's area remained empty throughout the event. April 2018. The photographic book about the 1st of October, Days That Will Last for Years, is published. July 2018. The photojournalist Jordi Borràs is assaulted by a man, later identified as a national police officer. Jo estic especialitzat en cobertura d'actes a l'extrema dreta i des de fa 5 anys que rebo amenaces de mort de tot calibre, fins al punt que m'han obligat a canviar de domicili, a prendre unes mesures rutinàries pel que respecta a la meva seguretat i fins al punt que jo estic molt més segur cobrint una manifestació de neonazis a Alemanya que dels anomenats constitucionalistes a l'estat espanyol, perquè l'extrema dreta i el nacionalisme espanyol van de la mà aquí, no? Això és una constant, per tant, per mi no és nou. El que sí que hi ha hagut, a partir sobretot de l'1 d'octubre, ha estat segurament, no sé com explicar-ho bé, un front político-policial contra tot allò que diferia del discurs oficial de l'Estat. És a dir, periodistes, polítics, artistes, activistes ens hem convertit en enemics a combatre. I això és altament perillós. A mi mateix fa uns mesos, el 16 de juliol de l'any passat, del 2018, encara no fa un any, un individu, mentre jo anava pel carrer tornant de cobrir una feina, em va increpar cridant Viva Espanya i Viva Franco i em va fotre una pallissa, a cops de puny, a cops de genoll, i resulta que aquest individu era inspector de la Brigada d'Informació de la policia espanyola. Clar, això ho vam saber després. Un fet com aquest, que segurament en qualsevol estat mínimament democràtic portaria unes conseqüències molt grans, ha acabat en que jo estic imputat, perquè aquell senyor m'acusa de pagar-lo. Ell sí, també està imputat, però ell segueix treballant de policia i estic a l'espera de que resolgui judicialment. April 2018. Performances begin of Let's Take Care of Ourselves in defense of memory and freedom of expression. The members of UB24 come from the world of poetry, music and political activism. En un context que viu Catalunya com a mínim fa un any i mig, d'una excepcionalitat que estava als marges i que va ocupant cada cop més el centre. Per tant, visc en una societat on hi ha 1.500 investigats pel fet de votar, on hi ha presos polítics, on hi ha exiliats i on la llibertat d'expressió ha enxampat primer periodistes, artistes, cantants, però després ha acabat enxampant ciutadans de peu per fer una expressió política crítica. El mateix Milan Kundera deia que la lluita contra el poder és sempre la lluita de la memòria contra l'oblit. Sempre ha sigut així al llarg de la història. I és veritat que aquesta memòria, que és curiós perquè és memòria recent, aparentment, la de l'1 d'octubre, però nosaltres, clar, la rebobinem molt, a recordar que sempre passa això, que el poder intenta regar la terra amb sal perquè res no creixi, i que la memòria realment és un recer, és un aixopluc, és una barricada de paraules, i salva, protegeix i empara i et fa entendre el present, o sigui, tot el present està carregat de passat. Un grau salvatge i terrible de deshumanització. I abans t'ho deia, perdre, jo crec que
som animals, anem a dir-ho així, animals humans, però allò que ens diferencia de la llei de la selva és que tenim 3 facultats que ens defineixen, que són raó, memòria i imaginació. Raó per pensar, memòria per recordar i imaginació, que és el contrari de fantasia, per posar-nos sempre en la pell de l'altre, que és tant com posar-se en el lloc hipotètic d'un mateix. I per això l'alteritat és tan important. Però no tenir memòria no seríem què seríem. Podríem fer moltes reflexions distòpiques. Si no tinguéssim memòria, no tindríem memòria del dolor ni del sofriment, tampoc del plaer ni de l'alegria. I què seríem? Seríem uns robots que no se'n recorden i en canvi es reconstrueix sempre des de les runes. I qui no ho sap es torna a carregar el món, com diria un poeta molt, molt, molt estimat. Per tant, l'amnèsia, l'oblit, la lobotomia, que també s'ha tractat molt en la literatura universal, seria tant com ser morts en vida, sense vida. June 2018, opening in Brussels of the exhibition 55 ballot boxes for freedom, promoted by the Catalan Solidarity Committee of Northern Catalonia. It featured 55 works by artists based on the intervention of ballot boxes like those used in the referendum. La meva participació en el projecte de les urnes va ser intuïtiu, però també va ser perquè vaig recordar una frase de Bertolt Brecht que ens va dir fa molts anys, que deia que cal actuar no en el bon temps del passat, sinó en el mal temps del present. Vol dir que estava claríssim que hi ha una idea de compromís per la llibertat, òbviament. I també penso una miqueta en que les estructures de poder encara de la transició, aquestes estructures que avui estan discutides del 78, no és que estiguin caducades, és que el sistema del postfranquisme està latent encara en totes les estructures, inclús artístiques. Inclús hi ha censura encara en obres. Pensem en l'obra de Santiago Sierra d'Arco, pensem en Valtònyc, pensem en moltes altres manifestacions artístiques. O sigui, l'estructura de l'Estat encara està, en aquest sentit, impregnada d'aquest postfranquisme. Over the last 18 months, the Catalan performing arts have also reflected the socio-political situation in the country. Jo crec que hem de ser delinqüents reincidents, en el sentit de que en el moment que s'instaura un límit i es diu doncs dir segons quines coses és delicte, si tu per por deixes de dir-les, d'alguna manera estàs reconeixent que allò és un delicte, que allò està malament de dir. Per tant, el que s'ha de fer, jo crec, és reincidir, que això també precisament el David Fernández parlava d'aquest terme en el judici del procés, és a dir, clar, o sigui, al revés, ells volen que diguis és veritat, perdona, m'he equivocat. El que hem de fer és reincidir i dir sí, ho he fet i tornaria, perquè no hi veig on és el problema en posar elements de debat o no sé en quin moment està malament parlar d'alguna cosa, saps? La gran victòria d'aquesta retallada en la llibertat d'expressió és precisament inculcar la por, perquè si tu et creus la por ja no cal la censura perquè t'apliques l'autocensura i això ja és brutal perquè és la victòria definitiva. Per tant, jo crec que reconèixer aquesta por i dir doncs jo en alguns moments també he pensat ojo, veure què diem perquè aviam quines conseqüències pot tenir, doncs és la manera precisament de fer-hi front, no? Since the 1st of October events, all over the country, several groups of artists in different fields have been making proclamations and putting on exhibitions, events, and performances in defense of freedom of expression, democracy, political prisoners, and exile. For example, la Garrotxa Artists Assembly. Quan hi ha censura en un sistema democràtic és que el sistema democràtic falla en alguna cosa molt essencial. No hi ha sistema democràtic perfecte, això ja ho sabem, perquè la democràcia és alguna cosa que per definició és sempre incompleta. Clar, pensar en la censura 40 anys després de la mort de Franco és pensar en la pervivència de dispositius
clàssics o intrínsecs a un sistema totalitari en un règim democràtic. I, per tant, ens confrontem amb casos de censura descobrint que és una anomalia d'un sistema democràtic. Jo sóc dels que estic absolutament convençut, i aquesta no és una opinió gens original, que els drets i les llibertats fonamentals no es demanen, sinó que s'exerceixen, perquè per això són fonamentals, és a dir, perquè són drets i llibertats inalienables, és a dir, que no només ningú te les pot limitar o restringir, sinó que ni tan sols tu tens dret a desfer-te'n d'aquests drets i llibertats fonamentals. Per tant, que són inalienables i són fonamentals vol dir això. I un dels drets fonamentals inalienables és el dret a la llibertat d'expressió, és a dir, el poder dir sense coerció allò que tu penses, allò que tu opines o aquella informació que tu has trebat que te pots permetre circular. Llavors, jo sóc dels que penso que davant de la pretensió de la censura, l'única reacció possible no és només criticar la cosa que s'ha de fer, i a més contínuament i reiteradament, i no només denunciar els casos als quals es persegueix per expressar la seva opinió, sinó que s'ha d'exercir i multiplicar-la. És a dir, quan una cosa és censurada, s'ha de multiplicar la seva difusió. A mi em sembla un exemple paradigmàtic de com es defensa la llibertat d'expressió quan, davant de la condemna de 7 anys de presó a Valtònyc, rapers, no només de Catalunya, sinó de tot l'estat espanyol, van cantar en un rap reiteradament aquella frase per la qual s'havia condemnat a Valtònyc durant 7 anys. En un context com l'actual, en el qual estan amenaçats drets fonamentals i en el qual la repressió afecta a un gran gruix de la part de la vida pública, les arts, com sempre, han tingut o poden tenir, i de fet tenen, un paper absolutament primordial. Sabem del paper que han tingut les arts plàstiques, escèniques, la música o la literatura o el pensament, en contextos totalitaris i dictatorials. Quan avui veiem obres d'artistes o d'escenògrafs o d'escriptors o de cineastes durant el franquisme, sabem una mica de la importància que va tenir aquestes pràctiques, no només com un acte de resistència i com un acte de confrontació contra el totalitarisme, sinó també com un acte de rearmar consciència col·lectiva, podríem dir-ne, no? I les arts tenen en aquest sentit, segurament pel seu immens potencial simbòlic, no? I perquè ataquen a l'imaginari més que a la racionalitat. Jo estic convençut que les grans revoltes sempre s'han acabat produint perquè s'ha produït alguna cosa que és el treball des de la imaginació política. I des de la imaginació política treballen les arts, bàsicament, que no és la racionalitat de què cal fer, quins passos cal donar, quins escenaris caldria generar, sinó alguna cosa més intangible però molt més forta, perquè determina l'acció concreta individual de milers de persones. It's not an utopia. It cannot be an utopia. A republic of the arts. A republic where culture is the column where a new country is born. A republic of free arts, without censorship, without judges, without jails, without exiles, without kings and queens, without mediocrity and ignorance. Une république libre des arts, tous les arts en pleine liberté pour finir avec la dictature de la banalité, avec l'obscurité de l'Inquisition de notre temps. Antonio Gramsci ha detto: la conquista del potere politico passa attraverso la conquista del potere culturale. Conquerim, doncs, el poder cultural. Let's conquer the cultural power. Construïm una república de les arts on no hi hagi concessions. Let's build a republic of the arts with no concessions. Perquè l'art, si no s'entén com a conflicte, esdevé privilegi. Because art, if it's not understood as a conflict, becomes a privilege. Perquè l'art, si no s'entén com a pregunta, és d'immediat una resposta inofensiva. Because art, if it's not understood as a question, is immediately an inoffensive answer. Perquè en èpoques d'injustícia, l'art ha de ser un camp de batalla. Because in times of injustice, art must be a battlefield. L'art, sense llibertat, sense excessos,
és un regal als opressors. Art without freedom, without excesses, is a gift to oppressors. No ha de ser una utopia. It must not be an utopia. El primer és creure en l'art i la cultura com a eines transformadores. First, we must believe in art and culture as transforming tools. Les urnes són el símbol d'aquest compromís, de la trinxera en favor de la democràcia, la trinxera de l'art que es vol lliure. The ballot boxes are the symbol of this commitment, from the trench in favor of democracy, the trench of art that is freely wanted. No judges, no jails, no exils, no repression. Long life to the Catalan Republic of the Arts.